Moltes gràcies per estar aquí. Donem inici a un dels actes de celebració del 30è aniversari de la recuperació del Ball del Serrallonga de Tarragona. El Ball del Serrallonga té l'origen en un personatge històric, Joan de Serrallonga, bandoler català del segle XVII. Per conèixer les coses del bandolerisme a la Catalunya moderna, el seu origen, casuística i entorn social del bandolerisme, tenim avui amb nosaltres a Agustí Alcover, que és professor de l'àrea d'Història Moderna de la Universitat de Barcelona i que entre el 2008 i el 2014 fou director del Museu d'Història de Catalunya. El professor Alcoverro ha centrat la seva recerca en l'àmbit dels conflictes de la Catalunya de l'època moderna, dels segles XV al XVIII, i s'ha concentrat especialment en el període que va des de la Guerra dels Segadors, en 1640, a la Guerra i Postguerra de Successió, de 1714 en endavant. És autor de reconegudes obres historiogràfiques sobre la Catalunya moderna. És un honor que estigui avui amb nosaltres per entendre i descobrir la història i l'origen social del bandolerisme en els segles XVII i XVII. I és el que, passat pel sedat del romanticisme, representem en el nostre ball. Moltes gràcies per haver acceptat la nostra invitació i gràcies. Bé, moltes gràcies per que m'heu convidat a ser aquí. I a més tenim aquest context quasi bèl·lic, no?, que sona per aquí darrere. Avui també ens acabarà de situar en el context. Una mica ja en la presentació s'ha comentat que un fenomen com el bandolerisme, d'entrada, pel motiu que sigui, que acostuma a generar moltes simpaties, passa també amb els mirats. Després, quan els historiadors l'estudien, potser no ho veuen tan clar, no? I aleshores es produeix una mica aquesta diferència que a vegades hi ha entre el que diu la història i el que diu la literatura. I entre la història i la literatura, el que diu la memòria, perquè la memòria també acostuma a ser selectiva i moltes vegades allò que recordem del passat no és un retrat real d'allò que realment vam viure en el passat. No? Per tant, el que intentarem en aquesta conferència serà presentar el que va ser el bandolerisme català des d'un punt de vista primer històric, després des d'un punt de vista del que han dit els escriptors de l'època i posteriors, i després, lògicament, sent el Ball de Serrallonga, intentarem donar algunes pistes per conèixer aquest personatge en el bandoler Serrallonga i per veure una mica per què o què deu aquesta fama que l'ha seguit i que encara doncs, avui alguns literats i alguns grups musicals encara molt recentment l'han tornat a posar de qualitat. No? Per tant, aquest seria una mica el recorregut. Situant-nos bàsicament en un modern moment que és el segle XVI-XVII, després concretarem les dates amb una mica més de precisió, però és un moment en què estem començant a superar l'estricte feudalisme, el feudalisme medieval, però encara tots us estem posant els primeríssims fonaments del que serà finalment la Catalunya moderna. Per tant, és una etapa d'una certa transició que després veurem que això afecta molt clarament l'economia, la política, la societat i tots els àmbits. Aquest és un país que a l'alçada de les dates que hem dit, segle XVI-XVII, podia tenir probablement uns 400.000 habitants. Ara som, com sabeu, 7 milions i mig, una mica ho dic per comparar, i la població era essencialment rural, és a dir, que podem considerar que un 80% de la gent vivien a la terra i de la terra, és a dir, que eren bàsicament sector primari, pagesos, i que vivien en viles i llocs, no pas en ciutats. Avui el sector agrari, que recordo que no ve, no deu arribar al 2% de la població activa. En aquell moment estem parlant d'un 80%, per tant, és una realitat social i econòmica absolutament diferent de la d'avui. I parlem d'un moment en el qual una gran part del país no depenia des del punt de vista jurídic o judicial, si voleu, de l'Estat, en aquest cas del Comte de Barcelona, sinó que depenia de la noblesa de l'Església. Per tant, hi havia un gran nombre de baronies o feus que el seu propietari, també el seu senyor jurisdiccional, era un noble, laic, o bé podia ser també una institució eclesiàstica, com ara, doncs, per exemple, doncs, l'abadia de Poblet o de Santes Creus o la
canongia de la catedral o el mateix bisbe. Per tant, diguem-ne, l'estat, com l'entenem avui, estava en construcció i aquest serà un dels primers punts que intentaré desenvolupar. Venim de l'edat mitjana, i l'edat mitjana és un període en el qual el feudalisme es caracteritza molt especialment per la presència de la violència, feudal. És a dir, que és freqüent que determinats nobles, determinats senyors, determinades famílies, en moltes ocasions, s'enfronten en guerres privades per, diguem-ne, pel combat, per la possessió d'un territori o d'un molí o d'un rec, en fi, de qualsevol element que pugui ser poderós. I per tant, en aquesta tradició medieval, en definitiva, era la guerra privada la que acabava marcant les realitats. A l'edat mitjana, la guerra era sobretot una guerra de cavallers, és a dir, que hi havia una gent que es dedicava professionalment a la cavalleria, que per tant feien moltes hores d'entrenament i que havien aconseguit convertir doncs, el cavall i tots els instruments que utilitzaven en una arma molt poderosa. Per tant, són guerres privades. Però tot això, com deia, comença a canviar en el moment en què apareix la lògica de l'estat modern, en què les guerres passen a ser guerres d'estat, grans guerres en què el rei convoca a tots els seus vassalls per lluitar contra altres reis o contra altres estats, i en definitiva, en què passem? Això és a finals de l'edat mitjana, de la guerra privada, feudal, a la guerra d'estat. I de fet, el que comença aleshores, a finals de l'edat mitjana, que és la guerra d'estat, és el que ha durat fins als nostres dies. Les guerres han anat creixent en nombre de mobilitzats, hem passat, com deia, de guerres de desenes de cavallers, primer a milers, desenes de milers, centenars de milers, i en una guerra com la Segona Guerra Mundial ja parlaríem de milions, desenes de milions d'efectius mobilitzats en una guerra, que seria la màxima guerra d'estat que hem tingut mai. I en aquest trànsit de la violència o de la guerra privada a la guerra d'estat, el que es produeix és un fenomen, que és una frase que els que tenim una edat recordarem que en una ocasió va dir Frare, que ens va posar molt nerviosos, però que jo crec que tenia raó, que és que l'Estat té el monopoli de la violència. És a dir, el que es produeix amb l'edat moderna i amb l'aparició de l'Estat modern és considerar que ja la violència no la pot exercir algú individualment, com havien fet aquests nobles a l'edat mitjana, sinó que la violència passa a ser una cosa que correspon a una competència que correspon a l'Estat. I per tant, tots els ciutadans, els més poderosos i els que no ho són tant, cedim a l'Estat el dret a diguem-ne, jutjar i condemnar i perseguir aquells que t'hagin pogut fer mal a nosaltres mateixos. Des d'aquesta perspectiva nova, des de la perspectiva de que l'Estat té el monopoli de la violència, aquella antiga guerra feudal que continuava existint, aquella antiga guerra de cavallers, es va convertint en un fenomen, diguem-ne, delictiu. I per tant es comença a considerar que correspon al rei, en el nostre cas al comte de Barcelona, el control efectiu sobre la justícia, sobre els problemes o la persecució de delinqüents i que per tant aquesta noblesa que intenta continuar resolent els seus plets privats per la via que era habitual a l'edat mitjana, doncs estan actuant fora de la llei i per tant han de ser objecte d'algun tipus de, diguem-ne, de repressió o de càstig. I hi ha tot un fil que ens porta de les lluites de bàndols, que havien estat aquestes lluites medievals, perfectament admeses, a el que ja anomenarem bandositats, que ja la paraula no té la mateixa connotació positiva, i finalment anirem a parar al bandolerisme. Aquests conflictes militars que resolien per la guerra privada no només es donaven en l'àmbit rural, sinó que també es donaven en moltes ciutats. I es dona el cas de moltes ciutats en les quals hi ha dues grans famílies que d'alguna manera controlen la ciutat i que s'enfronten entre elles i a través d'una xarxa clientelar de gent que els hi deu favors, de gent que estan a sou seu, etc., doncs acaben convertint la vida urbana en una mena de guerra civil dels uns contra els altres.
Això no és un fenomen només català, és un fenomen general a tota Europa i molt especialment a l'Europa mediterrània. I segurament alguns de vosaltres esteu pensant en un dels arguments més repetits en la literatura, que és el de Romeu i Julieta, que en el fons, quina és la base de l'argument? Dues famílies, els Capuleto i els Montesco, que s'enfronten pel domini d'una ciutat, que per tant doncs, hi ha un odi i una història d'enfrontaments que els separa visceralment, que uns i altres, com deia, tenen una xarxa clientelar de gent afí, i en aquesta història, com passa en la literatura, doncs, trobarem un cas doncs, d'un noi i una noia davant d'uns enfrontats que s'estimen i, evidentment, aquest serà, ja ho sabeu, un amor impossible. Però aquest seria només un exemple. Per tant, aquest bandolerisme modern comença dins la noblesa. Hi ha una tradició en aquesta classe de cavallers d'utilitzar les armes, de resoldre els conflictes privats per la via de la violència, però l'edat moderna incorpora un fet totalment nou, i és que ja no és una violència només entre nobles, sinó que apareixen nous grups socials, i particularment les classes populars, que també entren en aquesta dinàmica del que ja estem anomenant bandolerisme. I això té molt a veure amb la democratització de la violència. La violència medieval, com he dit, requeria aprenentatge, requeria hores i anys d'aprenentatge. Si heu intentat fer anar una llança, o fer anar un cavall amb la llança, o fer anar una espasa, veureu que no és tan fàcil. No s'aprèn a utilitzar un arma d'aquest tipus amb unes poques sessions. En canvi, en el moment que apareix la ballesta, que és molt més directa, això ja és començament del segle XV, i sobretot en el moment que apareixen les armes de foc, la violència es democratitza de seguida, perquè qualsevol, amb una instrucció molt reduïda, amb unes poques hores d'instrucció, és capaç d'utilitzar de manera adequada una arma de foc. I per tant, la violència deixa de ser una cosa de nobles, la guerra deixa de ser una guerra de cavallers, la guerra es converteix en una guerra, com dèiem, exèrcits cada cop més nombrosos formats per tothom, però també aquestes bandositats que esdevenen bandolerisme ja no són només protagonitzades per nobles, sinó que també cada vegada més trobem gent d'orígens molt humils que passen a ser també protagonistes d'aquest bandolerisme. És cert que en l'època estem parlant d'un moment en què les armes de foc estan començant, s'estan perfeccionant, cada vegada disposen de més potència i també de més precisió, però és un procés relativament lent, i és cert, deia, que en aquesta època les constitucions, o sigui, les lleis del país, diferencien el que en diuen armes ofensives d'armes defensives. Les armes defensives són les que es fan servir a les guerres, i per tant doncs, són escopetes, trabucs o altres armes llargues. En canvi, les anomenades armes ofensives, la més important de totes és el pedrenyal. I el pedrenyal és una arma que no té ús en la guerra, però sí que té ús en aquesta forma de delinqüència que hem anomenat bandolerisme. El pedrenyal és una arma curta, s'assembla a una pistola, tot i que lògicament, amb els coneixements tècnics de l'època, encara és d'una dimensió important, posem dos pams, i s'anomena pedrenyal perquè la manera com es dispara és per percussió. S'hi posa una pedra foguera, igual que alguns encenedors, i aleshores, diguem-ne, percutint aquesta pedra, es provoca una espurna que fa que la pólvora que tenim posada en el pedrenyal s'encengui i, per tant, llenci la bala que tenim en el pedrenyal. Aquest és el model, com dèiem, d'una arma que no requereix grans coneixements tècnics, que s'aprèn molt ràpidament el seu ús i que serà l'arma per excel·lència del bandolerisme d'aquests segles. Per això, l'historiador Joan Reglà, que va ser un dels primers que va dedicar un cert temps a l'estudi del bandolerisme, va diferenciar ja bandolerisme senyorial i bandolerisme popular.
Però alerta, quan Joan Reglà escrivia el 1963, l'obra que parlava d'això, no connotava les paraules amb un contingut polític. Bandolerisme senyorial i bandolerisme popular no representarien que els uns defensaven la noblesa i els altres del poble, simplement que els uns, els protagonistes, eren nobles i els altres, els protagonistes, eren gent d'extracció humil, però que moltes vegades es posaven a sou de nobles exactament igual com ho feien l'altre col·lectiu. Joan Reglà també planteja les dates precises d'aquesta actuació àmplia dels bandolers i de la repressió contra els bandolers. I ell considera que el període, el segle dels bandolers a Catalunya seria bàsicament del 1539 al 1633. I per què aquestes dates? 1539-1633. El 1539 és la primera vegada que es publica una pragmàtica per perseguir els bandolers. No ja per perseguir el que en deien bandositats nobiliàries, sinó per perseguir actes de delinqüència propis del que ja anomenem bandolerisme. Com sabeu, jo sempre ho dic als meus alumnes, quan es fa una llei, l'historiador no l'ha d'analitzar com l'advocat. El primer que ha d'analitzar és que si es fa una llei que prohibeix una cosa, el que ens diu això és que aquella cosa existeix. Ningú fa una llei per prohibir una cosa que no passa. Jo sempre pregunto, per què en Franco no va prohibir el botellón, ara que ve la festa major? Doncs perquè no hi havia. Ningú prohibeix allò que no existeix. Quan hi ha una llei que prohibeix una cosa, vol dir que aquella cosa ja existeix. I si d'aquí 10 anys hi ha una segona llei que torna a prohibir aquella cosa, només vol dir que la llei anterior no va servir de res i hem de tornar-ho a intentar. Exemple, la llengua catalana ha estat perseguida i prohibida en nombroses lleis des de l'any 1700, que hi ha la primera que afecta la Catalunya. Cada vegada que hi ha una llei que prohibeix l'ús del català, el que ens està dient els historiadors és que el català es feia servir, perquè si no, no podria prohibir-lo. Per tant, el 1539 tenim ja quadrilles bandoleres que actuen pel seu compte, que utilitzen armes de foc, que ja no són aquella guerra privada feudal que més o menys era justificada, sinó que es consideren fenòmens de delinqüència i que, per tant, són un problema d'ordre públic des del punt de vista de les autoritats. I l'altra data, un segle després, el 1633, coincidiria justament, ja que estem avui aquí, amb el moment de la detenció de Serrallonga, que es considera l'últim gran bandoler i, per tant, diguem-ne, podríem dir que marca la definitiva decadència d'aquest fenomen en el nostre àmbit. Quan parlem de bandolers, parlem en primer lloc de colles o quadrilles formades per algunes desenes d'homes que a vegades, si cal, es poden reunir diversos grups i arribar a formar autèntics exèrcits d'alguns centenars. Per tant, poden tenir nombres i formes molt diverses, al capdavant dels quals sempre hi ha un cap indiscutible, algú que es considera que és el que realment lidera, no es considera que realment lidera el grup, i que tenen una enorme mobilitat perquè sempre han de fugir de qualsevol possible persecució i, per tant, veiem una mateixa quadrilla actuant en diversos punts de Catalunya de manera continuada, potser en una mateixa temporada. Quan són perseguits de manera excessiva, una solució que tenen, si poden fer-la, és la d'anar-se'n a territoris on hi hagi una altra jurisdicció i on, per tant, no puguin ser perseguits. En el nostre cas, doncs, trobarem alguns d'aquests grans bandolers, el mateix Serrallonga, que en algunes èpoques marxarà cap a França, per tant, a l'altra banda del Rosselló, per poder-se amagar, però també és freqüent que els bandolers marxin cap al Regne d'Aragó o cap al Regne de València, perquè, des del punt de vista, diguem-ne, constitucional i d'ordre públic, són estats diferents, són estats separats, i per tant, doncs, allà, en principi, la justícia difícilment actuarà sobre ells. I en aquest sentit, en els últims anys, s'han publicat diversos estudis sobre el bandolerisme a les Terres de l'Ebre, que va ser molt important, i en aquest cas la frontera, el Regne de València, el País Valencià, que com sabeu és el riu Sénia,
doncs és fàcil, molt fàcil de travessar, perquè és un riu, però no gaire, no sempre, i per tant era molt freqüent que determinats grups, quan es veien perseguits, marxessin cap a l'altra banda esperant en temps millors. Entre les seves actuacions tenim, sobretot, l'actuació en els camins rals, és a dir, els camins, que seria l'equivalent de les actuals carreteres generals o autopistes, que presenten sempre determinats espais on, diguem-ne, per causa de l'existència de pendents, doncs els carruatges avancen amb molta latitud i on, per tant, és molt fàcil avistar un possible, diguem-ne, objecte d'actuació i preparar doncs, un cop amb relativa facilitat. En el cas de les comarques de Tarragona, un lloc clàssic d'actuació bandolera era el Coll de Balaguer, entre l'Hospitalet de l'Infant i el Parelló, on realment doncs, moltes vegades hi havia grups de bandolers que ja esperaven l'arribada de determinats convois o carruatges carregats d'objectes o el que sigui, i sabien que allà, com dic, tenien temps per preparar-ho i podien actuar amb relativa facilitat. Jo no sé, jo durant molt temps m'he dedicat una mica a la bicicleta, encara que no es noti, i sempre dic que és molt diferent els camins o carreteres de tota la vida que les carreteres d'urbanització que es fan avui, perquè els camins de carreteres de tota la vida, penseu en el Tour de França mateix, són pendents, que són forts, evidentment, però que es poden anar fent. I ara imagineu-vos un carro tirat per bous o per mules i avançant pel Coll de Balaguer, doncs probablement des del moment en què és avistat, des del punt punal fins al que arriba a la proximitat del punt des d'on s'ha vist, doncs igual passen hores, perquè estem parlant de vehicles de transport que estan avançant de 3 a 4 a 5 km per hora i per tant doncs és relativament fàcil de planificar algun tipus d'actuació sobre ells. Per tant, aquest és el primer problema, el tema dels camins rals, que suposa una complexitat per al comerç i per a qualsevol tipus de moviment i que, diguem-ne, és per tant un destorb molt seriós a l'activitat econòmica i en general a l'activitat social. També un altre àmbit on són freqüents les actuacions bandoleres són les masies aïllades, on no hi ha possibilitat d'avisar els veïns o com a mínim on és possible actuar durant unes quantes hores sense cap tipus de, diguem-ne, de resposta, i en aquests casos les actuacions dels bandolers són enormement contundents i d'una enorme crueltat. Es tracta d'aterroritzar els veïns que han estat agafats perquè diguin on tenen guardats els diners o els objectes de valor de la casa. I aquí no s'aturen davant de res. També hi haurà casos de segrests, per exemple, doncs, segrestos de fills d'aquestes cases o masies més o menys grans, que aniran acompanyats de tot un ritual, que si no es paga el que es demana, doncs al cap d'uns dies entreguen el dit o la mà, o cada vegada una part més gran del cos d'aquell noi o d'aquella persona, indicant que fins que no pagui el que toca, doncs rebrà. Bé, justament i curiosament, aquests últims anys hem tornat a veure un tipus de delinqüència centrada en cases unifamiliars situades més o menys fora dels entorns urbans, que ens fa pensar que les coses de la història de tant en tant es repeteixen i que encara que pugui semblar estrany, pràctiques que semblaven superades en altres segles, doncs en un moment donat han pogut tornar a aparèixer. Molts d'aquests bandolers són ja professionals de les armes i actuen per encàrrec, per tant en un moment donat poden ser sicaris i robar o matar a una determinada persona per ordre d'algú i evidentment cobrant. Per tant els podem trobar en llocs molt diversos. I finalment, també el bandolerisme s'associa amb el que s'anomena la moneda buscatera, és a dir, la falsificació de moneda. A final del segle XVI, la situació de la monarquia hispànica era tan extrema que van decidir devaluar la moneda de la manera que es podia fer aleshores. Aleshores no hi havia, no és que no hi hagués targetes de crèdit, és que no hi havia paper moneda, hi havia només la moneda valia el que pesava. I eren tants grams de plata, tants grams d'or, per tant, val això o val allò.
Bé, el que se li va acudir a la monarquia hispànica en aquella situació va ser, diguem-ne, fer la moneda de velló que es va anomenar, que era barrejar la plata amb coure o amb altres metalls i teòricament dir que tenia el mateix valor. Això a la llarga no va funcionar. Però el que va donar lloc és que hi havia tota una indústria organitzada de manera clandestina que el que feia era agafar moneda, barrejar-hi quantitats de coure molt més nombroses de les que corresponien i, per tant, emetre falsa moneda que això permetia guanyar diners. Per tant, un dels elements robats a les masies quan entraven aquests bandolers quasi sempre eren les cassoles i els altres materials d'aram o de coure perquè eren utilitzats inevitablement per falsificar moneda. Hi havia també, i hi lliga amb una cosa que he dit abans, la figura dels fautors, és a dir, dels que protegien per interès aquests bandolers i que bàsicament acostumaven a ser alguns d'aquests nobles o eclesiàstics que hem dit que tenien dret de jurisdicció sobre un territori i que, per tant, el que feien era, mentre estigués en el seu territori, les tropes reials no els podien detenir o només ho podien fer amb determinats protocols molt complexos, i per tant el que feien era protegir-los en un moment donat, evidentment a canvi de favors o a canvi de que actuessin en altres moments en favor del seu interès. Aquests col·laboradors necessaris eren anomenats fautors i són un problema molt seriós en tota aquella època. I finalment hi havia en aquell moment dues denominacions que segurament heu sentit a parlar, que són les de Nyerros i Cadells, que serien com dos grans grups en què es dividiria el país i que donaria lloc a la reproducció d'aquestes guerres privades en l'àmbit local, de tal manera que doncs, en un lloc, per exemple Vic, doncs el bisbe era Cadell i el noble més important de la vila o de la ciutat era Nyerro, i per tant l'un i l'altre tenien aquestes clienteles armades i es topaven contínuament en diverses situacions. Aquest nom de Nyerros i Cadells prové d'una guerra privada que hi va haver al Pirineu, al vescomtat de Castellbó, entre el senyor de Nyer, que és un poble de la Catalunya Nord, i la família Cadell, i el nom que en principi es referia a una guerra privada molt concreta es va estendre a la totalitat del país. És un tema que és difícil d'arribar a concretar. De vegades s'ha buscat una explicació social, per exemple, Joan Reglà deia que els nyerros responien més a la noblesa i als cadells a les ciutats, però en tots els casos trobem excepcions que vindrien a discutir si això és cert o no. En tot cas, Nyerros i Cadells, sobre el conjunt de Catalunya, creen una mena de xarxes de solidaritat, de tal manera que els bandolers nyerros, quan han de fugir d'un lloc, saben que quan vagin a un altre lloc s'han d'adreçar els nyerros d'allà perquè els ajudaran, i el mateix passa amb els cadells. I al final aquestes xarxes s'extenen a tot arreu, fins i tot a l'audiència, és a dir, als jutges reials, i tenim determinats jutges que la gent considera que són nyerros perquè efectivament en la seva actuació mai ataquen o mai condemnen o processen bandolers nyerros, i sí que ho fan a Cadells i viceversa. Per tant, aquí hi hauria una situació molt generalitzada, però que encara avui, des del punt de vista de la història, no hem acabat de definir tot aclarir. El tema de Nyerros i Cadells ens porta a un altre debat, que és el debat pròpiament de si al darrere del bandolerisme hi hauria un fenomen d'origen polític o no. Bé, és un fenomen polític en la mesura que la inseguretat és un problema polític que cal resoldre. També és un fenomen polític en la mesura que la monarquia hispànica mirava amb molta temença els bandolers que refugiaven a Occitània, a la banda francesa, i que tenien aliats allà perquè en aquell moment, sobretot a finals del segle XVI, era molt important el territori occità la presència dels hugonots o calvinistes i de les guerres de religió, i per tant en la mesura que els monarques hispànics es preocupava especialment
la defensa del catolicisme, doncs aquest era un problema seriós. Ara, finalment, també era un tema polític en la mesura que l'Estat català modern no va poder arribar a legislar en molts temes per la poca reunió que hi va haver de les Corts Generals. L'Acord General, o les Corts que diem popularment, eren un organisme convocat i presidit pel rei i al qual assistien els notables, l'Església, la noblesa i les ciutats i viles lliures, i les Corts tenien totals competències legislatives i fiscals, però és cert que després de l'Acord General de 1599, fins un segle després, fins al 1702, no hi haurà un acord general que reuneixi i acabi el termini, acabi, concloqui amb conclusions, amb lleis noves, les seves reunions. Per tant, molts dels fenòmens que he esmentat, per exemple, el fenomen de l'aparició de l'arma de foc, no van ser pròpiament desenvolupats en les lleis catalanes o constitucions. I per tant, més que un debat parlamentari d'acords, es convertia en un debat jurídic entre els juristes que interpretaven les lleis antigues en un o altre sentit. I en aquest sentit hi ha una llei, una constitució històrica d'origen medieval molt important que s'anomena el Princeps Nanque. Les constitucions, el nom no és un títol, sinó que són les primeres paraules que apareixen, com passa amb les butlles dels papes encara avui. Doncs aquesta constitució, Princeps Nanque, deia que tots els catalans estaven obligats a diguem-ne, a sortir en defensa de la terra si el rei els ho demanava amb armes. Això deia la llei, que tots estaven obligats a defensar la terra de manera armada. I els juristes, la conclusió que treien d'aquesta llei és que si estem obligats a sortir a la guerra a defensar el país, és un dret i un deure que tinguem armes a casa i que estiguem ensinistrats en el seu ús. I per tant, a la Catalunya moderna, fins al 1714, el fet de tenir armes era considerat un fet perfectament constitucional. La Catalunya moderna, des d'aquest punt de vista, trenca amb el que he dit abans de que l'Estat té el monopoli de la violència. I posats a dir, només hi ha un estat al món avui que obeeix aquesta mateixa lògica, que són els Estats Units d'Amèrica. Que en la segona esmena a la Constitució, que és de finals del segle XVIII, diu que tots els ciutadans americans tenen dret a l'autodefensa. I d'aquí en dedueix que si jo puc autodefensar, he de poder tenir armes i he de saber-les funcionar. És a dir, que la lògica en què la població americana està armada o potencialment ho pot estar és una lògica de drets. Igual com tinc doncs, dret d'expressió de manifestació, tinc el dret a l'autodefensa. I l'Estat no pot prendre aquest dret com no pot prendre els altres drets individuals. Ja sabeu que de tant en tant hi ha un que es torna una mica boig i entra una metralladora en un institut i passa el que passa. No? Però, diguem-ne, la lògica seria aquesta. En tot cas, perdoneu. En tot cas, la repressió contra el bandolerisme va prendre diferents formes, especialment ja durant el segle XVII. A començament del segle XVII es van crear en moltes ciutats el que s'anomenava unions o germandats, i es feia que els ciutadans que vivien en aquella ciutat s'organitzessin, normalment es deia en desenes i centenes, o sigui, de 10 en 10, el cap era anomenat el desener, o de 100 en 100, serien 10 unitats de 10, el cap era el centener, per lluitar contra el bandolerisme. Això es va utilitzar en determinats moments, però en general amb resultats molt escassos. La població civil no veia massa clar això d'agafar l'arma i plantar-se al davant de, diguem-ne, bandolers professionals, i per tant els resultats més aviat van quedar sempre pocs. Hi ha un moment, sobretot, que és el període de 1616-1619, en què tenim un nou
virrei, que és el duc d'Alburquerque, i és el període en què la repressió va prendre una forma, diguem-ne, exhaustiva. Hi ha dies en què entraven a Barcelona centenars, i no exagero, de persones, suposadament bandolers o col·laboradors, que havien de ser executades, i efectivament ho eren, penjades al foc. I, a més, es va extendre una altra pràctica, que era la d'enderrocar les cases o els castells d'aquella gent o d'aquelles famílies que haguessin ajudat d'alguna manera a colles bandoleres. Això també avui hi ha exèrcits del món que ho fan en aquests moments, és a dir, que tornem a dir coses que no són tan estranyes. El període aquest, 1616-19, va ser particularment greu, però aquest tipus de pràctiques es van donar també en altres moments. I alternativament, quan això no funcionava, l'Estat, que era dèbil, que s'estava construint, també havia d'optar per la via contrària, que era la via de proclamar indults i d'arribar a acords amb bandolers que, si entregaven les armes i, diguem-ne, es penedien i acceptaven, per exemple, doncs, de formar part dels terços hispànics que hi havia per Europa, doncs eren, diguem-ne, se'ls perdonaven els processos oberts, eren amnistiats o indultats i, per tant, podien recuperar una certa vida normal. Això no és un fenomen gens estrany i he de dir que el mateix, l'altre gran bandoler de l'època, el mateix Pere Guinarda, va acabar entrant en aquesta lògica de penediment o d'indult i el 1611, Pere Guinarda, aprofitant un moment en què s'havia plantejat aquesta possibilitat, ell amb els seus homes es va lliurar a les autoritats reials i ell amb els seus homes, en qualitat ara de soldats de la monarquia i ell d'oficial dels seus soldats, es van desplaçar cap a Nàpols, on sabem que encara hi era algunes dècades després. Per tant, era una altra via per trobar solució al problema. Bé, hi ha una qüestió que jo crec que val la pena introduir, que ens pot una mica matisar tot això que hem estat explicant. Fixeu-vos que hem dit que el bandolerisme és un fenomen que clarament es dona entre 1539 i 1633. I que tot això té a veure, com acabem de dir, doncs, amb l'aparició de l'Estat, la criminalització de les formes de violència privada, de les guerres privades medievals i també hem dit amb l'aparició de l'arma de foc i, per tant, la democratització de la violència. Però hi ha un factor econòmic que també crec que val la pena destacar i que crec que acaba d'explicar aquest fet. Durant molt temps s'havia considerat que els segles moderns eren segles decadents. L'etiqueta decadent la vam donar a la llengua, a la literatura, a la política, a l'economia i avui tendim a creure justament el contrari, és a dir, que és un període que no és precisament decadent sinó que és de grans canvis. I en l'àmbit econòmic hi ha un llibre que va escriure Albert García Escuche, que és el que ha desenvolupat tot el tema del porn i l'estudiant, que es diu 1550-1640, que Barcelona i Catalunya en un siglo decisivo, 1540-1640, en què planteja que aquell és el moment en què es produeixen els grans canvis econòmics i socials que ens porten a la Catalunya d'avui. És a dir, que allà arrenca un model econòmic modern, si voleu capitalista, que acabarà quallant amb la revolució industrial al segle XIX. I les dades que dona fan pensar, perquè ell parla que aquest segle decisiu de gran canvi social i econòmic es donaria entre 1550 i 1640. I fixeu-vos que gairebé coincideix amb les dates que han reglat per al bandolerisme, que diu 1539-1633. Aquest segle decisiu seria un moment en què s'acaba amb el model autàrquic feudal i es comença a construir un país en xarxa. Les ciutats traslladen a l'entorn de les masies i a l'entorn una gran part de l'activitat preindustrial, les pageses i els nens i nenes de les masies cada vegada més es converteixen en filadores i comencen a treballar de manera molt clara
per a empresaris que porten la matèria primera i els hi paguen el treball a preu fet. Hi ha un procés d'especialització, per tant, industrial i agrícola, que ens porta a una divisió comarcal del treball, per tant, ens porta a que el país comença a funcionar en termes de mercat nacional o de pre o proto-mercat nacional, i per tant, aquest canvi comporta, com tots els grans canvis econòmics, vencedors i vençuts. I el que es produeix al segle XVI i XVII és un procés de diferenciació social molt marcat. A l'edat mitjana, a les ciutats es produïa les qüestions artesanes i el camp era agrícola. A l'edat moderna, el camp és agrícola i industrial. I un gran nombre de productes manufacturats, sobretot de consum popular, es fabriquen al Ripollès, evidentment al Baix Camp, a la Plana de Vic, amb tot un seguit d'àmbits. I aquest procés porta que la ciutat s'hagi d'especialitzar i la ciutat cada vegada més és un lloc on funciona la terciarització, el sector serveis i en tot cas els sectors productius de més qualitat, per exemple, el treball gremial dels artesans, que és ja un treball molt especialitzat, de molta qualitat i amb un producte dirigit a un públic determinat i amb un preu també molt més elevat. Per tant, hi ha tot un canvi i aquest procés comporta una enorme diferenciació social. Els pagesos emfiteutes, que són els que hereten els grans masos d'altres èpoques, els comencen a anomenar pagesos grassos. I són una mena de classe mitjana, o fins i tot en molts pobles mitjana-alta, que lideren la seva comunitat i que es casen entre ells, evidentment, i que tendeixen a tenir un nivell de vida cada vegada més elevat, en detriment de la noblesa. Però alhora, els pagesos pobres es troben amb contractes que els encobreixen, com ara els contractes de parceria o de masoveria, o més endavant de rabassa morta, per tant hi ha una clara desigualtat, i comença a aparèixer una mena de proletariat rural format per gent que no saps massa com es guanya la vida, que treballen en èpoques quan és la sega de segadors, perquè és quan hi ha feina per una abundant mà d'obra, que treballen en èpoques de carboners en els boscos d'alzina, que combinen aquestes situacions, posem alguna terra de petita, de poques possibilitats, i que quan cal també s'afegeixen a colles bandoleres i actuen clarament fora de la llei. I el mateix passa en el món urbà. A l'edat mitjana el gremi era un món que garantia una certa igualtat per a tots. Els preus els fixava el gremi, les matèries primeres les comprava el gremi, els productes i les qualitats les fixava el gremi i per tant hi havia un nivell, es garantia a tots els membres del gremi un cert poder adquisitiu i un viure en unes certes condicions. A l'edat moderna, amb l'aparició d'aquest treball fet a les masies, l'anomenat sistema domiciliari, alguns d'aquests artesans es van fent cada vegada més rics, comencen a tenir empreses importants i molts d'ells acabaran sent els propietaris de les fàbriques del segle XIX. I en canvi altres artesans s'empobreixen i viuen un procés imparable de proletarització que els portarà cada vegada més a dependre dels grans, a perdre la seva independència econòmica i a dependre dels grans. I per tant, en aquest segle en què Catalunya probablement entra en la modernitat econòmica i avança en molts sentits, però també amb un preu enorme, que és l'increment de la desigualtat, és una època que inevitablement havia de ser convulsa. I aquest context que hem explicat general abans, doncs dona l'espai i pot explicar per què aquest és el moment en què es generalitza la violència. La violència, el bandolerisme, no seria el fruit de la pobresa o de la crisi, sinó que seria el fruit de l'expansió i de la riquesa. I això, hi ha una dada que a mi m'ha fet pensar molt i que trobo molt interessant, i és que a la penúltima Cort General que es va fer amb normalitat el 1585, a la Cort General de Montsó,
es va aprovar una llei que unificava els pesos i mesures de tot Catalunya. I això és una novetat revolucionària, perquè el sistema mètric decimal que tenim avui, com probablement sabeu, el fa la Revolució Francesa, però el fa la Revolució Francesa dos segles més tard. Dos segles abans, a Catalunya, ja hi havia una única mesura, un únic sistema de mesures i de pesos a la totalitat del país, cosa que permetia que un mercader doncs, de l'Empordà que utilitzava la quartera, no sé, de Cruïlles, pogués anar a Tarragona o utilitzava una quartera que en realitat no equivalia fins aleshores en el nombre de litres que implicava. Per tant, aquesta normativa el que demostra és que el 1585 ja havíem entrat en aquest país en xarxa al qual anomenava i per tant els intercanvis s'havien fet més grans. I un país on els intercanvis creixen, però també creix la desigualtat, el que està fent és crear un marc en què molta gent que es troba marginada opta per la violència perquè té més possibilitats d'accedir per aquesta via a unes condicions de vida raonables que no pas en un món que era el seu, que s'està acabant. Per tant, jo crec que tot això, tot plegat, tot això acaba d'explicar una estructura i sobretot explica una cosa que sorprèn molt, és que això es va acabar. Per què es va acabar? Perquè en la mesura que el país, al llarg d'un segle, va fer un canvi social, una reconversió, diríem ara, social i econòmica, per a uns molt beneficiosa, però per a uns altres terrible, en el moment en què sortim d'aquesta situació, tot es torna a equilibrar i les possibilitats de funcionar des d'una opulència, des d'una pobresa raonable en el nou sistema, es tornen a posar normalitzades i, per tant, ja no cal l'accés a la violència. Penso que aquest és un tema realment interessant. Dit això, tenim, com sabeu, dos grans personatges en l'àmbit del bandolerisme que han generat una gran literatura. El primer, com sabeu, és Baron Roca Guinarda. Roca Guinarda va viure de 1582, va viure a Catalunya de 1582 a 1611, i aleshores, com he dit, es va incorporar als terços de la monarquia i el que tenim notícies d'ell a Nàpols encara uns anys després, el 1635. I l'altre, que és el que parlarem amb més detall, és lògicament Joan Sala i Ferrer, àlies Serrallonga, que va viure tot just 40 anys, de 1544 a 1634. Roca Guinarda aparentment va tenir més sort amb la literatura. Hi ha un conegut poema del rector de Vallfogona, que ara llegiré per no allargar-me, en tot cas després si hi ha algun interès ho faria, però que parla d'ell en termes elogiosos. Però sobretot va tenir molta sort perquè apareix el Quixot, la segona part del Quixot, com a Roca Guinarda. L'únic personatge real que apareix al Quixot és per a Roca Guinarda. De la mateixa manera que l'única ciutat real que apareix en nom i cognoms al Quixot és Barcelona. Això és una cosa que a vegades ha dit la Manxa, no n'apareix cap de ciutat de la Manxa. I tot això té una lògica. Perdoneu que m'aturi un segon amb això, però quan Cervantes decideix fer la segona part del Quixot, això es publica el 1615, ell és conscient que ha creat un personatge. Moltes novel·les no tenen argument, tenen un personatge. I el personatge justifica la novel·la. Però és un personatge que ell mateix s'adona que ja no pot donar més, que el situa en situacions estranyes, allà li passen coses estrambòtiques i tot acaba malament. Però això és com el Bordó del Flac, arriba un dia que ja és la mateixa història, tothom la sap. No? I aleshores decideix acabar la vida del Quixot i decideix que torni al seny. I decideix que torni al seny a Barcelona. I per això, en aquesta última part del Quixot, és quan el Quixot es converteix en enormement realista i ens parla de Catalunya, i ens parla de bandolers, i ens parla de pirates, i ens parla de moriscos que han estat expulsats i intenten tornar clandestinament,
i ens parla de les impremtes que hi havia que publicaven llibres traduïts de l'italià, és a dir, i ens parla de la festa de Sant Joan, ens explica un gran nombre de detalls, perquè l'objectiu és situar el Quixot a la platja de Barcelona i allà perdre la seva última batalla i tornar al seny i tornar-se a casa. És a dir, allà no ha mort el personatge, no ha mort el protagonista, però sí que ha mort el Quixot, la figura. I aleshores, en aquest procés, un personatge clau és Pedro Rocaquinar. I si us llegiu aquests capítols, que són interessantíssims, veureu que Pedro Rocaquinar és l'única persona que tracta el Quixot i viceversa de col·legues, d'amics. Perquè tothom que s'acosta al Quixot durant tota la novel·la ho fa per enfotre-se, per prendre-li el peu o per treure-li alguna cosa. La primera vegada que hi ha algú, i l'única, en què es genera una col·laboració, una solidaritat, és amb aquest Rocaquinar, per a Rocaquinar. Però cal dir coses de la història, que quan el Quixot, quan Cervantes va publicar aquesta segona part del Quixot, el 1615, com he dit, ja feia 4 anys que Rocaquinar havia marxat a col·laborar o participar en els terços de Flandes i per tant havia abandonat la seva vida abandonada. I potser per això Rocaquinar apareix en la literatura culta, però no hi ha romances de cent, no hi ha cançons populars que ens parlin d'ell. Cosa que sí que passa, i molt evidentment, amb Serrallonga. Molt breument. Serrallonga havia nascut a Viladrau, seria les extremitats del Consell d'Illeries. Era el cinquè de 9 germans, una situació no tan estranya aleshores. Una família pagesa, però que difícilment podia mantenir tantes boques i que evidentment no tenia sortida per tots. A diferència de Rocaquinarda, Serrallonga era analfabet. Rocaquinarda va aprendre a escriure i té textos, si es conserven textos, per exemple, en què amenaça algú o en què planteja determinades amenaces o coaccions d'altres persones. Potser per això Serrallonga es va casar amb Margarida Tallades, la pobilla d'un mas, el mas Serrallonga, d'aquí li ve el nom, a Carós, a Sant Hilari Sacalm, en la mateixa regió. Era un mas no de pagesos benestants, era un mas més aviat de pagesos pobres, però que donava suficient per viure. Però en tot cas, des de molt aviat, Serrallonga va anar combinant el seu treball com a pagès amb determinades accions de delinqüents, sempre de manera clandestina. El problema es va produir el 1622, quan un veí el va delatar a la justícia i això el va obligar a posar-se fora de la llei. Aquest veí posteriorment seria assassinat per Serrallonga. I efectivament, a partir de 1622, comença una nova vida del personatge que progressivament, per les seves aptituds, i malgrat, doncs, com he dit, no tenir una formació acadèmica, però per la seva capacitat de lideratge i les seves aptituds, es convertirà en un cap de quadrilla i arribarà fins i tot 5 anys després, el 1627, al seu punt àlgid, el punt en què el virrei, aleshores el duc de Cardona, el considera el bandoler més perillós, la principal figura a batre, i llença sobre ell doncs, una actuació continuada. Una actuació que no s'atura davant el patrimoni familiar. La masia de Serrallonga és, els arbres són tallats per la justícia, es tira sal a la terra per impedir que pugui continuar produint. Per tant, és una acció que va més enllà de la persona, s'adreça al col·lectiu familiar, i en un moment donat, Serrallonga es veu obligat, com havien fet altres bandolers, a marxar cap a França. A França patirà la traïció d'un petit noble de frontera, que el 1631 el delata, ell se n'adona i és, diguem-ne, no cau en el parany, però la majoria dels seus homes sí, i per tant, a partir d'aleshores, a partir de 1632, podem dir que és una persona que ja ha perdut tot el poder, no pot continuar a França, ha de tornar a Catalunya, i ho fa, doncs, amb una gran humilitat, és a dir, sense capacitat d'organitzar un grup. És en aquest moment en què es produeix
un episodi molt novel·lesc i que la literatura utilitzarà. El juny de 1632, Camí de Núria, es troba una vídua de Castelló d'Empúries, la Joana Massissa, i a partir d'aleshores serà la seva companya en els anys següents, i això la certa literatura ho presentarà de manera idealitzada amb la forma de la dona d'Empúries. En tot cas, dura molt poc, és novament de l'edat d'octubre de 1633 i és portat a Barcelona a ser objecte d'una execució pública que serveixi de penediment per a tota la gent que pugui intentar repetir la seva vida. I efectivament, segur que heu sentit alguna vegada, o heu llegit alguna vegada, aquest text que apareix al dietari del Consell de Cent, on s'explica l'execució de Serrallonga el dia 8 de gener de 1634. Diu, en aquest dia, el dietari del Consell de Cent, diu, en aquest dia fou sentenciat Joan Sala, àlies Serrallonga, natural de la parròquia de Viladrau, bisbat de Vic, bandoler molt fascinerós, cap de quadrilla, que havia molts anys que regnava. Fou la sentència de 100 assots, aportat en carretó, atenallat i fet 4 quartos i el cap posat en una de les torres del portal de Sant Antoni de la present ciutat de Barcelona. Ànima eius requiescat in pacem. Amén. Per tant, no és només l'execució, sinó que és tot l'espectacle de l'execució, aquestes formes de pedagogia del terror que tenen com a objectiu doncs, que tothom aprengui que allò no es pot fer. Hi ha romances de set que diuen que els pares portaven els fills a veure les execucions i que un cop produïdes els hi clavaven una bufetada sonora perquè tota la vida recordessin aquell dia. És a dir, que és una forma de pedagogia de la d'abans, diguem-ho així. Per tant, ens diu, primer, 100 assots en públic, per tant, patir, ha portat en carretó, probablement pot tenir el sentit de que anava dalt d'un carretó, però també pot tenir el sentit de que era arrossegat i els cavalls tiraven d'ell i per tant es fa mal cops a terra. Ha tenallat, és a dir, el clavat, enganxat, fent 4 quartos, és a dir, tallen el cos en 4 trossos i el cap, com diu, penjat en una gàbia d'alguna de les portes de la muralla de Barcelona perquè durant anys la gent es trobi amb aquesta figura allà. Aquest model dels bandolers, després l'exèrcit borbònic ho aplicarà el 1715, per exemple, amb el general Moragues o altres guerrillers patriòtics. Però ja en aquest moment es publiquen diversos romanços de sec que ens parlen d'ell i molt probablement, molt a prop d'aquesta data, és quan apareix la cèlebre cançó que diu allò de que les ninetes ploren foren de tristor perquè en Serrallonga és a la presó. Per tant, ja hi ha un procés de mitificació del personatge o com a mínim, diguem-ne, de llàstima, de piadar-se de la seva sort per part de la gent i jo crec que és legítim creure que ja aleshores apareix el bany d'en Serrallonga que de fet, com sabeu millor que jo, ens presenta diversos personatges que tots han arribat al món del bandolerisme per vies diverses i que entre ells rivalitzen aviam qui és el que la diu més grossa i el que l'ha feta més grossa. Bé, això es podia haver acabat aquí, però com s'ha dit a la presentació, hi haurà una segona onada vinculada amb el romanticisme en el qual doncs, el personatge serà idealitzat com a personatge que lluita a favor dels pobres i contra els poderosos, o també, segons els autors, com a personatge que lluita a favor de les llibertats de la terra i contra, per tant, l'administració reial. En aquest sentit, la figura clau és Víctor Balaguer, que va escriure primer una obra de teatre i després una novel·la, Don Juan de Serrallonga, Los bandoleros de las guilleries. En aquella època de la Renaixença, la poesia i el teatre es feien en català, però la prosa encara s'escrivia en castellà, una obra que marcarà una generació
i que de fet després tindrà forma cinematogràfica quan aparegui al cine. També hi ha el Serrallonga de Joan Maragall, que és un personatge realment molt interessant. En definitiva, hi ha aquest procés d'idealització que ens protegeix als nostres dies. Recordo, en aquest sentit, el 1974, el grup Juglars, que van fer una obra de teatre, àlies Serrallonga, en aquest context del tardofranquisme i la transició, que va tenir molta repercussió. Però sobretot recordo el grup Esquirols, el 1980, que fa una cançó que s'ha convertit en himne de guerra i que ara encara toquen mesclar altres grups, que és el Torna, torna, Serrallonga. En aquell moment a les Guilleries estava fent diguem-ne, estudis per veure si eren prospeccions, per veure si era possible trobar-hi materials diguem-ne, per ús després de centrals nuclears. No recordo quin era el mineral que hi havia, que els semblava que trobarien. Hi va haver un fort moviment de contingut ecologista, però també independentista, intentant aturar-ho. I aleshores va néixer aquesta cançó, Torna, torna, Serrallonga, que avui continua sent molt potent. I no estarà de recordar que més endavant un programa de televisió que es deia El Favorit, en què apareixia l'Enric Calpena, prop de conseller que ara és vicepresident del govern, no? Van proclamar-lo una de les figures favorites de la història de Catalunya. Per tant, vol dir que això encara hi és. I el fet de que aquest ball en Serrallonga, que als anys 40 jo crec que només continuava fent-se el Cuber, o com a mínim és l'únic que en tenim restes, doncs s'hagi anat recuperant en altres llocs, i en el que heu recuperat vosaltres, doncs demostra que el personatge, potser no exactament el personatge històric, però el personatge que ha quedat en el cap i en el cor de la gent, continua sent d'interès. Jo, si us sembla, m'aturo aquí, i a partir d'aquí, si voleu fer alguna pregunta, doncs intentaré contestar. Moltes gràcies. Gràcies, doctor Coerro. Hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta? Jo crec que ho he explicat tot. Sí, vostè? Que em sembla una ronda quan te caigo el micro, les preguntes que les respon totes. No sé si n'hi ha més, no sé. Sí, jo voldria dir que els bandolers de Sierra Morena, el Curro Jiménez, que ha sortit tant per la televisió, com els escamots que hi havia amb les guerres carlines, en què anaven 15-20 persones, no? I robaven, extorsionaven, segrestaven i inclús mataven. No és una continuació del bandolerisme d'aquella època? Sí. I a més, en el cas català, hi ha tot un seguit de bandolers que apareixen després de la guerra del francès i de les guerres carlines, com el Boquica i altres. Això torna a lligar amb un moment, primera, després d'una guerra, el drama o la dificultat perquè gent que ha estat en una guerra retornin o reincorporin a la vida civil és enorme, encara que ens pugui estranyar els homes, no sé les dones, que els homes són d'una manera que ens acostumem a viure en guerra. Hi ha guerres que a vegades s'allarguen que penses que és perquè ningú ho vol aturar, però ja els està bé, no? I per tant, el drama de tornar a la vida civil segur que genera moviments d'aquest tipus. Però a més, el segle XIX torna a ser un moment clarament de diferenciació social, un moment d'auge del capitalisme, d'aparició de la indústria, de tot un seguit de canvis econòmics enormes, que altra vegada no reparteix de manera igual, sinó que torna a tenir vencedors i vençuts. Per tant... Perdó? La desamortització eclesiàstica, abans de fora de la guerra. La desamortització eclesiàstica seria un exemple molt clar d'uns pagesos, que podríem dir-ne classe mitjana, que tenien accés a viure independents i que són expulsats de la terra i són proletaritzats pel suposat progrés. I per tant, doncs, torna a ser en un context similar. La diferència és que
al segle XVI-XVII el fenomen és dins la península ibèrica, també es dona en part al País Valencià i a les Illes, però és molt clarament del Principat. En canvi, al XIX, la presència d'aquest bandolerisme andalús, sobretot al servei dels jornalers i enfrontat poc o molt amb aquestes famílies de la burgesia que han comprat els béns agraris, els béns eclesiàstics agraris, i per tant doncs, han creat grans latifundis, doncs és important. Sí. Aquí al segle aquest hi entraria el Patxafa? Ara mateix em agafes amb d'allò, no ho sé, hauria de mirar-ho, però probablement sí. I n'hi ha molts al segle XIX, fins i tot hi ha, per exemple, aquest d'en Lluís Llach, aquella cançó que es diu en la Pera, en la sentida del segle XIX, amb el nom de Joan Serra, exponent un mandoler, que deu la... Hi ha molts d'aquest tipus de... que tenen una certa repercussió, diguem-ne, comarcal o regional, en determinat àmbit, i encara que tenen una certa memòria. Els ulls de molta gent, el Serrallonga, per exemple, era un bandoler i per altres era un heroi, l'Oma, això s'ha demostrat. Es pot establir un paral·lelisme d'aquests bandolers dels segles XVI, XVII i posterior XIX, fins i tot, amb una cosa que alguns es van tractar de bandolers i d'altres es van tractar de roig, com ara, per exemple, els maquis del segle XX. En determinats contextos de guerra, de postguerra, hi ha projectes polítics que són encara possibles, com a mínim que hi ha gent en aquell moment que considera que poden triomfar. No és el cas que deia de la guerra del francès o de les guerres carlines, que són grups que queden ja emboscats i que decideixen o que simplement la seva manera de viure és fora de la llei. Però hi ha dues postguerres en el cas català en les quals el fenomen guerriller, amb vocació política, doncs arriba a ser realment molt important. Això no vol dir que a la pràctica, en alguns moments, aquest fenomen hagi de caure també en activitats delictives simplement per sobreviure. En el cas de les comarques de Tarragona, és molt important, com sabeu, el fenomen guerriller que segueix a la Guerra de Successió. És un fenomen enorme que té molt a veure amb l'enorme augment de la pressió fiscal que es produeix a l'acabar la Guerra de Successió amb el cadastre. I aquí, en concret, doncs heu sentit parlar tots de Pere Joan Barceló, que la gent en diu Carrasclet, però tots els textos de l'època diuen Carrasquet. Si busqueu textos catalans, espanyols, italians, austríacs, o el que vulgueu és Carrasquet, segur. Però aquest seria un fenomen guerriller que, a més, en un context que va ser el de 1618, quan va començar la guerra de la Quàdruple Aliança, es va poder plantejar seriosament doncs, disposar d'armament i de diners, en aquest cas venien de França, i poder fer un alçament general, com es va produir. Aquest seria no un fenomen, jo crec, en cap cas de bandolerisme, sinó que seria un fenomen de guerrilla. De guerrilla, encara que en determinades circumstàncies, determinades pràctiques, semblar a les mateixes. I aquest fenomen que va ser aleshores enorme encara es va repetir el 1734 amb una altra guerra internacional que hi va tornar a haver un important fenomen guerriller, sobretot al camp de Tarragona, i que doncs, va ser també tractat amb una enorme duresa per part de les autoritats. I el cas que dius, tornaria anant en la mateixa línia, el fenomen guerriller després de la Guerra Civil sobretot és un fenomen vinculat a la Segona Guerra Mundial i sobretot és un fenomen vinculat a la victòria dels aliats a la Segona Guerra Mundial i als projectes o les esperances que tenia l'oposició antifranquista de que un èxit democràtic o les forces antifeixistes a la Segona Guerra Mundial hagués portat a acabar amb Franco.
Per tant, hi ha un moment de 1939, jo diria que fins a finals dels 50, fins i tot, que pràcticament tots els grups polítics, el Front Nacional de Catalunya, el Partit Socialista Unificat de Catalunya, la CNT, tots els grups tenien el seu braç armat i mantenien estratègies amb la mort violenta i en accions de combat de Quico el Sabater i de Faceries, i per tant aquí s'atura, diguem-ne. Però això ja serien fenòmens, aquí sí, d'inequívoques connotacions polítiques i vinculats amb projectes polítics que no van ser, però que és legítim que en aquell moment hi hagués gent que cregués que no era possible que ho fes. Us he posat més serios, eh? Algun altre? No, una pregunta tècnica. Sí, l'última, eh? Sí. El Pedrenyal el substitueix el Rahola o hi ha alguna altra arma entremig? Jo crec que el revòlver és fruit de tota una evolució tècnica. Entre el Pedrenyal i el revòlver hi ha tota una història, però que no la domino, vull dir que hauríem de mirar-ho, però segur que hi ha tot un seguit de peces entremig. El que sí que és cert és que l'única arma d'origen català, que fins i tot pel nom és coneguda a tota Europa i tal, és el Pedrenyal, i aquesta havia nascut clarament aquí. Clar, penseu que un bandoler portava el que en deien sarpes, que era com cinturons creuats, i aleshores portaven normalment com a mínim dos pedrenyals. Per què? Perquè en cas de combat, quan en disparaven un, no tenien temps de tornar-lo a carregar. Carregar un pedrenyal portava un cert temps, no sé si posem un minut o dos. I per tant, doncs, calia tenir-ne un i un altre, i després cames, per poder continuar, si no havia estat suficient. També diuen que amb la precisió de l'època, la possibilitat de disparar i encertar no era excessiva, però en tot cas, el que sí que queda clar és el que us he dit, que les armes de foc, encara a l'última guerra, hi ha gent que ho explicava, la llei del biberó, que els van fer una instrucció d'una tarda i ja van anar al combat. És a dir, una arma de foc és una cosa que en molt poca estona ja la saps carregar, descarregar i disparar, no? Cosa que la guerra medieval funcionava d'una altra manera i requeria una altra manera de fer. Bé, moltes gràcies, per donar les gràcies, doctor Cobert, per haver vingut. Trobo que és un tema que volia per molt, però portem quasi ja dues hores i sé que complirem ja la sessió. Moltes gràcies per haver vingut i fins un altre dia que ens veiem. Bones festes!